Nois, una altra recepta. Avui una de senzilla i per cuidar la línia. Mira, aquest dèntol tan preciós que us he deixat, mira aquí. Us he deixat, l'he netejat, i us he deixat les agalles, mira. Això són les ganyes, mira les ganyes. El que fa, per veure si el peix és molt bo o no és molt bo, després el peix serà més gras o menys gras, però el que fa que sigui més o menys és les ganyes. Mira quines ganyes tan maques. Són precioses aquestes ganyes. Doncs això és el que fa que sigui més bo o menys. I els ulls, mira quins ulls. Mira quins ulls. Aquest peix ahir a la tarda, la bomba. L'he netejat, però no l'he escatat. I això serà per fer peix a la sal, dèntol a la sal. Això he fet unes patates amb pell, mira. Oita. Això ho sabrem quan punxes i ja està. Mira, aquestes patates ja les tindrem. Les pararem i he tirat 2 grapats de sal grossos, de veritat. 2 grapats de veritat. No li fa mal mai la sal aquí, va bé. I ara, per fer la sal farem 1 quilo de sal. No, sí, és igual. 1 quilo de sal, això són 1,2 kg. Farem, 1,2 kg de sal. 1,2 kg de sal i li posarem unes 4 clares d'ou. També es pot fer amb aigua, Si hi ha alguna al·lèrgica a la clara d'ou, no és obligatori. Es mulla amb aigua, però jo ho faig amb clara d'ou, que queda més cruixent i més bo. Això ho barrejarem amb la sal. Esperarem un segon, farem el següent. Aquí dins jo hi poso una mica de pebre. Mira, aguanta un moment, morena. La mossara en tinc de la morena, Una mica de pebre negre, a mi m'agrada aquí. No gaire, ja està. I he anat a buscar una mica de fonoll. De este hinojo que habla siempre Carlos Arguiñano, que está en todas las carreteras del mundo mundial, pues al costat de la carretera he anat a buscar una mica de fonoll, El posem aquí, fonoll fresc. Si és fonoll sec, millor. Jo no tenia i l'he anat a buscar fresc. Això ho tindrem aquí. Ara barrejarem la sal amb la clara. Això ho barregem ben barrejat. En un moment ho hem fet. Ha de quedar la sal humida. Es fa amb aquesta sal, que ja és una sal especial per fer peixos al forn. Ja ho veureu. Després, a darrere la sal ens posa la mida. Et diu que un quilo de peix són 30 minuts al forn a 200 graus. Aquest peix fa 2 quilos. És a dir, jo crec que li deixarem uns 30 minuts. Jo aquest més no. Prefereixo sempre passant-me de poc que de molt. Perquè si et passes que ja l'has passat de cocció, ja no vas bé. Farem un llit perquè hi càpiga en forma una mica del dèntol. Això ho podríem fer amb dèntol, ho podríem fer amb dorada, ho podríem fer amb corvina, ho podríem fer amb el peix que vulgueu, sempre d'escata, perquè l'escata i sense escatar el que fa és que no... l'escata fa que no... com t'ho diria? L'escata fa que no quedi salat. Si l'escatem, després el peix queda salat. Això és important, molt important. Ja hem preescalfat el forn. Això també és molt important, hem preescalfat el forn. Acabem de fer... Acabarem de fer ben posat. Me'n preparo mig quilo més, li he fet 1,2 kg. Em preparo mig quilo més amb clara i l'acabo de muntar. Mireu, he fet mig quilo més, que me'n faltava, A vegades quan fem coses així gravades, què passa? Que a vegades enganyem. Jo aquí no enganyo, És a dir, al final li hauré posat 1,8 kg, quasi bé el mateix pes de sal, que el mateix pes quasi bé fa el peix. Quasi bé 1,8 kg. I fa 1,8 kg el peix. Veus? L'important és fer-ho ben posat. Ben posat, veus?
Encara n'hi podria haver una mica més, de sal aquí. Vull dir que la sal no val res, tot plegat tampoc cal que l'estalviem. El problema és que no en tinc més d'aquesta gruixuda, Si no, una mica més li posaria, Vale? Ara netejarem. És important això. Netejarem amb una baieta, netegem això. Ho d'anar al forn perquè així ens quedi una mica presentable, perquè quan surti ja el portem directament a taula. D'acord? Llavors així ens ve net. Veus? I ja ho tindrem. Vale? Forn. Anem-hi. Forn. El forn l'hem de tenir 210 graus a 210 graus, 220 graus. Vale? És important. Vale? Li posarem 30 minuts. Normalment són 20 minuts un quilo, 20-22 minuts un quilo. Quan ja passa 2 quilos, 30 minuts. Farem 30-32 minuts, farem 30 minuts. Estava així? Mira aquí, Carol. Estava aquí, el que li farem és amb aire, perdona, amb aquest, a veure si ens en sortim, aquest, i ho posarem a 200 graus. Però el forn ja va a 200, això és important. I li donarem 30 minuts. Les patates amb pell, amb força sal, veus? Quan claveu i la perdeu així, és que ja està a punt. L'anirem per pelar, per xafar amb la forquilla. He pelat la patata, i ara veieu que amb una forquilla, amb l'ajuda d'una forquilla, senzillament no ho passo ni per un passapurés ni per res. Veus? Ho vaig xafant. Quan la patata és ben cuita, i és una bona patata, cap problema. Mireu. Això és patata a la forquilla, també. Superbona. Això es pot fer com vulgueu. Es pot fer més tipus una causa. Hi posaríem coriandre, com fan els peruans. Coriandre, sal, pebre, una mica de llimona o llima. Però nosaltres, com que no tenim coriandre, ho farem d'una altra manera, una mica més nostra. Un bon oli d'oliva verge, superbo, ben amanit amb un raig d'oli d'oliva verge, com Déu mana. Hi posarem sal, sense passar-nos perquè en té bastanta ja de sal. I hi posarem una mica de cibulet picat del nostre hort, que ja es començava a espigar. Veieu? Mira, es començava a espigar ja. Per tant, doncs, traurem la punta, això la deixarem, i només agafarem ben bé del mig. Això serà una mica que té una mica de ceba, una mica amb gust encebollat, encebollado. Està molt bé, el porradell. En català porradell, cibulet no, porradell. Parlem bé, collons, Nando, hòstia! Nando, que no costa res. Anava a dir una altra cosa, ara. Però tenim molts seguidors, molta canalla seguidors, que tinc uns vídeos, que m'envien uns vídeos que estic molt content, sapigueu, que tot el jovent que em mira, que m'envia vídeos, m'encanta, Cibulet, aquí podríem tirar el que vulgueu, estragó, cibulet, coriandre, res de res, una mica de pebre negre. Aquesta patata hi cantaran els àngels. Jo no sé si serà més bo el dèntol o la patata. Una mica més d'oli d'oliva. Això ho tenim bé. Ho provem. Important provar de gust. Falta remenar una mica. Oita, quin puré. Ha quedat més com un puré perquè estava molt cuita la patata, ho veieu? Ha quedat més com un puré que patata xafada, Però ha quedat una mica més de sal. Una mica més de sal. Ho tenim perfecte. Ara farem una cosa, us ensenyaré. Fas així, i perquè no refredi, això està calent, no refredi, el millor que hi ha al món és un plat. El tindrem a punt. Anem a veure si s'acaba de fer el dèntol i anem pel desferó. Acabo de treure, mira, aquest dèntol, aviam com ha quedat, que això s'ha de tenir per mà i no ho tinc gaire per mà, però hem fet mitja hora. Feia quasi 2 quilos. Ara hem de tallar per baix, que no fem malbé el peix, important no fer malbé el peix. Veus? Així.
Això jo sempre ens anàvem, nosaltres estiuejàvem a Blanes i sempre ens anàvem per Sant Joan a Can Flores. I tota la família Flores sempre es feia un fart de desossar peixos a la sal, ens agradava molt el calet, a mi m'encanta el calet. Sant Joan no, Santana. Ai, perdona, per Santana, sí, els focs de Santana, perdona. El 26 de juliol, que és Santana, que és el sant de la meva dona. Si me'n descuido no anem bé, mira. Ara això és important, treure-ho sencer, mira. Mira. Uau. Mira. Aquesta la posem aquí. És quasi bé sencera. És important aquí dins que no hi quedi gaire sal. Veus? Jo penso que ens quedarà molt bé. Saps, amb un pinzell, també, això no ho pots fer davant dels clients, però aquí, que no ens veu quasi bé ningú, ho deixarem més net amb un pinzellet, mireu. Vale? I ara què fem aquí? Veus? Ara anem a buscar, treure el cap. Aquí podem treure el cap. Això també ho podem escurar, si voleu. Aquí hi ha una cosa molt bona. Mireu. Que això és pel que desossa, que és la galta. Vas y seguiré, nunca cambiaré. Vale? Ara, el fem? Això es fa els bons, els camarers bons, perquè això hem de veure que abans els camarers tots en sabien de fer això. Ara no en saben tant. Veus, tallaves aquí, tragues per aquí la pell, has de tallar la pell. La pell no la menges? La pell no es menja aquesta perquè la pell, bueno, no, està saladeta, però a més té l'escata. Té l'escata, veus? Mireu. Mireu. No en podem deixar perdre cap, aquí. Jo crec que ens haurà quedat bé i tot, això, Això ho podem ajudar-nos amb això. Anem més bé amb l'espatoleta. És millor sempre quedar perquè falta cocció que per molt, És a dir, això tenir-ho clar. Aquí sempre hi ha espines al mig, les dorades, els llobarros, aquí hi ha espines. Després és important, veus aquestes espines que teniu aquí? És important treure-les ja. Veus aquí? Imagina't aquí. Aquí està com quasi bé més cuit, veus aquí que es desenganxa sol? Aquí podríem treure amb la cullera. Veus? Aquí podríem treure senzillament amb la cullera, mira. Veus? Perquè està cuit. Veus? Però en canvi, més aquí, veus? Això ho traiem amb la cullera sense cap mena de problema. Mireu. Vale? Veus? Però està perfecte de cocció. Vale? Perquè jo ara puc esperar una mica. Jo, si no tinc pressa a casa, esperem una miqueta, si volem. A mi ja em sembla bé tal com està, Perquè ara podrem, és a dir, no perdem sucs pel camí, no perdem, aquest dèntol està increïble. Veus? Això està perfecte, i aquest està una mica cru. Doncs si està una mica cru, què fem? Ho tallem amb el gabinet i ja està, no passa res. Mira. Mira, veus? Mireu. Vale? Veus aquestes espines d'aquí les traiem? Aquestes espines que no hi siguin. Les espines petites són punyeteres, Bueno, es nota que soc cuiner i no camarer, Això, Morena, hauries de fer tu, No jo? Vols fer tu, Morena, o no? S'ha ido. La Morena se n'ha anat. Ha vist que no me'n sortia gaire i diu, no vagi a ser que m'ho faci fer a mi. A veure si em toca pillar. Però bueno, ens en sortirem. Això, com que és per la família, vale? Crec que això ho hauries de fer-ho tu. Això hauries de fer-ho tu, no, Morena? Què et sembla? Mira, ja marxa. No me n'han ensenyat, diu, la punyetera. Ara aquí fem això, mira. Ara aquí tallem. Tallem aquí. I ara tirem així. Veus? Si estigués ben cuit del tot, faries així i trauries l'espina. L'únic problema és quan ho tenim una mica cruet, doncs no ens surt l'espina. És a dir, perquè està una mica cruet. Ens hem d'ajudar amb el gabinet. Veus? Ens ajudem amb el gabinet. O també podríem fer esperant-nos una miqueta. Esperem-nos una miqueta i d'aquí un moment és cuit això,
Ara, perquè com que gravem no em puc esperar una miqueta, però si fos el cas, em podria esperar una miqueta. Vale, ja està. L'espina la tinc aquí i ara acabo de desossar, acabo de treure, aquí tindrem alguna espina. Traiem aquesta pell d'aquí sobre. Veus aquest greix d'aquí sobre, el traiem. Les espines aquestes, fora, fora. Tot que no se'ns envaigui la sal, molt important que no se'ns envaigui la sal. Les espines fora. Vale. Hi ha espines fora. Mira que bé. Uau, com ens ho passarem amb aquest dèntol, com ens ho passarem amb aquest dèntol. Super, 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 super. Super. I ara vosaltres pensareu, com és que a vegades mengin 1 quilo i ara només tindran aquesta mica de dèntol. Bueno, aquesta mica de dèntol que n'hi ha, Eren quasi bé 2 quilos de dèntol, no t'ho perdis. Mireu, veus? Veus que ho hem deixat tot ben buit, mira. No hi hem deixat res. Només ha quedat una mica de cru a l'interior, una mica d'aquí, però a mi em sembla perfecte. Perfecte. Ara això, el que farem és que ho amanirem amb un raig d'oli d'oliva bo. Raig d'oli d'oliva bo, una mica de sal Maldon, molt poqueta, i ens emportarem la sal Maldon el qui la vulgui, i cap a taula aquí. Mireu, patates xafades que el que he fet és que l'he deixat al bany Maria. Al final he optat perquè estigui ben calentonetes. Patates xafades, al final hem trobat una mica de coriandre que tenia el meu fill amagat i hem tirat una mica de coriandre. Per tant, ens anem de cara a menjar, nois.